Dissabte 4 de setembre, durant tot el dia i coincidint amb la Festa Major d'Artés, la Unió de Botiguers de la Població us porta la Festa Major de les Gangues. Les botigues d'Artés surten al carrer per oferir les seves millors gangues. Durant tot el dia, Festa Major de les Gangues, amb Festa de l'Escuma en Parc Mòbil, a la carretera de Sallent cantonada carrer del Carme, i a la plaça de l'Església, màgia amb Fèlix Brunet i l'espectacle Abra que màgic. Recordeu, dissabte 4 de setembre, durant tot el dia, les botigues d'Artés surten al carrer per oferir les seves millors gangues. És la Festa Major de les Gangues. Aprofiteu-la!